canviar, millorar. Hem de provar coses arriscades, que replantegin la situació anterior. Coses aparentment incorrectes. Perquè si hem evolucionat, encara som, en el fons ha estat a base de milions d'anys de petits errors que han acabat triomfant. Ens han ensenyat a fer allò correcte, a no cometre errors. Però no s'adonen que els errors més grans són els que han aportat les més grans revelacions, els avenços més increïbles, les més grans evolucions de la humanitat. Tots els descobriments de veritat sorgeixen del caos. Són el resultat de dirigir-se cap a allò que sembla incorrecte i ridícul i tonto. Com el descobriment del nou món. Com Cristòfor Colom, navegant cap a la fi del món. Benvinguts al Teatre Lliure. L'espectacle és a punt de començar. En atenció a la companyia i a la resta d'espectadors, us demanem que desconnecteu els vostres telèfons mòbils.